Soc en Ricard i avui us vull explicar per què m'agrada tant aquest llibre, que es titula Diari del Grec. 7. El tercer en discòrdia. L'autor es diu Jeff Kenney. L'il·lustradora és l'Estrella Polar. Va d'una família que hi ha el pare, la mare, el Rodri, que és el germà gran, i en Grep, que el protagonista, el Manny, que és el germà petit, i el Rowley, que és el millor amic d'en Grep. M'agradaria que la gent que em sent pogués llegir aquest llibre, perquè és molt divertit i enganxós. Moltes gràcies.